Ha mort el cantant britànic George Michael. Només tenia 53 anys. La família no n'ha volgut desvelar encara les causes, però alguns mitjans anglesos parlen ja d'aturada cardíaca. Aquesta pèrdua tanca un any fatídic per als protagonistes de la història de la música del segle XX, alguns considerats ja llegendes. Enguany també ens han deixat Leonard Cohen, Prince i David Bowie. George Michael ha mort pacíficament a casa seva a Oxfordshire. D'aquesta manera, el representant del cantant anunciava ahir la notícia. La policia ha confirmat que no hi ha trobat cap evidència de violència. Cheers, everyone. Have a great Christmas. Aquesta nova pèrdua ha provocat una allau de mostres de condol a les xarxes socials. I deim nova pèrdua perquè quan el 2016 està a punt d'acabar, el compositor britànic de nom real Georgios Kyriakos Panayotos s'ha sumat a la llista negra d'artistes desapareguts. Primer va ser David Bowie, després Prince i Leonard Cohen, i ara ell. George Michael es va fer famós per formar part del grup Wham entre 1982 i 1986. El 83, el duo enregistrà aquest videoclip de la cançó Club Tropicana a l'Hotel Piques d'Eivissa i al Camp Eivissenc de Mundumeari. Va ser tant l'èxit que assoliren que es convertí en la primera banda d'Occident que actuà a la Xina. Després, George Michael arrencà una destacada carrera en solitari. El seu primer àlbum, Faith, va ser un dels més venuts de la història. Es movia com a peix dins l'aigua en el cim del pop amb Michael Jackson, Prince i Madonna. Llavors, però, començà a sumar problemes amb les drogues, l'alcohol, els escàndols sexuals i els enfrontaments amb el món discogràfic. George Michael va vendre més de 100 milions de discos en una carrera de quasi 4 dècades. Estava considerat com un dels 10 músics més rics del Regne Unit i ha mort quan feia feina en un nou àlbum.